dret a decidir d'aquest poble tenen l'obligació de treballar plegats perquè el mandat democràtic sigui una realitat. Tots ens hem d'ajuntar per això. Fem-ho realitat. Com deia Jordi Carbonell fa 40 anys, en plena dictadura, que la prudència no els faci traïdors. Avui, que no hi ha dictadura, encara que a vegades ho sembli, però no hi ha dictadura, avui podríem dir que la impaciència no faci trontollar la unitat. Això és fonamental. Que no trontolli, la nostra força és la unitat. Afortunadament, ara tenim la força, la transversalitat i la unitat. Per un projecte en comú àmpliament compartit per la ciutadania. I això ens exigeix assumir i compartir col·lectivament un gran sistema de responsabilitat que requerirà capacitat de negociació